Activistes, afiliades i militants estan exposades a la repressió, tant social, política com sindical. Aquesta repressió l'estem patint de forma especialment dura dins de la UAB. Actualment, 48 persones de la nostra comunitat, estudiants, professors i membres del personal, s'enfronten a sol·licituds de penes d'aproximadament 550 anys de presó. Ens enfrontem també a l'exili. Anna Gabriel, activista, sindicalista, militant. Et trobem molt a faltar. És per això que ens és tan especialment gratificant poder comptar amb aquesta teva aportació, encara que sigui telemàtica, a aquesta taula rodona. L'Anna ens parlarà de la repressió de les dones, tant política com social i sindical. Hola, molt bon dia, companyes. Moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per convidar-me en aquest acte de preparació del 8 de març i dic que són gràcies sinceres perquè la veritat és que en la distància gestos com aquest et fan sentir una mica més a prop, malgrat, si us he de ser sincera, no m'acostumo a prendre forma d'àudio o de vídeo ni de tall de veu. Vull dir que estic contenta de participar amb vosaltres, però és obvi que es fa molt estrany sempre fer-ho des de la distància, sense poder estar amb vosaltres, sense mirar-nos, sense debatre, sense poder-nos interpel·lar. I per tant seré breu, perquè el més important per mi és agrair-vos, primer que em convideu, però segon, sobretot també, que es faci aquest acte avui al Rectorat de l'Autònoma, i perquè esteu envoltades de companyes que segurament tenen moltíssim a dir, molt més que jo, i per tant l'acte va sobradíssim i no necessita les meves paraules per afegir massa res. En tot cas, sí que un parell de càpsules petitones en relació la repressió a dones activistes a nivell social, sindical, o també el paper, diguéssim, que puguin tenir a les lluites des de la perspectiva de gènere. Diria en primer lloc que és evident que la repressió també pot, evidentment, analitzar-se i explicar-se des d'una perspectiva de gènere. I crec que en el cas de les dones això fa que haguem d'ampliar el que entenem per repressió, i m'explico. Repressió no és només la pena, la multa, l'amenaça, a què es veuen evidentment confrontades molts companys i moltes companyes, i també evidentment aprofito per llançar una abraçada enorme a les encausades de l'Autònoma amb aquesta barbaritat d'actuació repressiva, amb aquesta barbaritat de petició de penes de presó. La repressió, per tant, tal com l'entenem, és això, és la denúncia, és el compliment de la pena, és el procés mateix, que en si ja és un càstig també. Però en el cas de les dones, o de les dones que tenen un rol actiu en l'àmbit sindical o en l'àmbit polític, des de posicions, evidentment, contràries a l'estatus quo, la repressió comença des de molt abans, perquè, evidentment, la crítica, l'insult, la humiliació, la ridiculització i també determinats qüestionaments no tenen la forma, no prenen la forma d'una repressió penal, per així dir-ho, però és evident que és una repressió que el que pretén és que ens autodisciplinem, que és una repressió que el que pretén és que no exercim un rol actiu en àmbits que contesten el règim. Per tant, tenim molt a dir les dones en el nostre rol en l'àmbit sindical, per exemple, o en l'àmbit de l'exercici de drets, com és el dret a vaga, des de la perspectiva que podem sentir des de molt abans què és la repressió, perquè estem malauradament acostumades a que per complir el nostre rol de compromís se'ns castigui des del mateix moment en què comencem a exercir-lo. També volia compartir amb vosaltres la sensació que, evidentment, un cop la repressió, si voleu, més dura arriba, la privació de llibertat, la detenció o fins i tot l'exili, nosaltres hem de respondre no només per l'activitat política o sindical que deixem de fer o per l'activisme social que deixem de fer, que és el que persegueix, òbviament, la repressió, no? Erradicar-te, treure't d'aquesta esfera pública, sinó que també hem de donar explicacions o hem de respondre per aquell treball de cures que també deixem de fer.
És obvi que la repressió afecta a tothom i, per tant, nega la possibilitat d'estar amb els seus a qualsevol persona, evidentment, amb independència del seu sexe o del seu gènere, però a les dones se'ns interpel·la per aquesta funció cuidadora, se'ns demana i se'ns analitza també amb com aquesta privació de llibertat o aquest exili impacta en el treball de cures, impacta en la família, impacta en aquestes relacions que tradicionalment se'ns atribueixen a les dones. És, per tant, també una forma de contestar la repressió, contestar aquestes formes tradicionals d'assumir les cures, aquestes formes tradicionals de família i aquestes imposicions de com s'estima o no s'estima, perquè jo crec que tenim la possibilitat justament de fer-ho amb més coneixement, si em permeteu, de causa que ningú. En tercer lloc, només afegir que evidentment la repressió impacta i genera dolor, evidentment també la repressió persegueix aquest objectiu, i malgrat no hi ha receptes màgiques per afrontar-la, malgrat només juntes i organitzades hi podem fer front amb una mínima solvència, sí que és cert que la politització, que la consciència, que el sentiment de pertinença a un espai col·lectiu ajuda a portar aquesta repressió molt millor, amb una major consciència de classe, amb una major consciència feminista, amb una major consciència de la necessitat de lluita per aconseguir aquells drets que mereixem. La repressió, evidentment, s'afronta amb molta més claretat, en el sentit que segurament trobes molt més ràpid els perquès a tot plegat i intentes no situar com una fatalitat el que et passa, sinó que ho situes en una conseqüència lògica pel fet d'haver lluitat. I, per tant, no només quedem-nos amb constatar què és el que ens impacta com a dones per la nostra condició de gènere quan tenim un paper actiu a nivell social, sindical o polític, sinó també dotem-nos d'aquells mecanismes que ens permetin afrontar amb millors garanties la repressió quan aquesta arribi. Només em queda desitjar-vos una molt bona vaga feminista el proper 8 de març. Espero que desbordi les previsions, com ho va ser també la vaga feminista de l'any passat. Espero també que aconseguim que el moviment estudiantil, que també els sindicats, el conjunt de la comunitat universitària entengui que una universitat no pot deslligar-se del que passa al seu entorn i que una universitat hauria de ser, i moltes sé que esteu treballant en aquest sentit, perquè sigui un laboratori de pensament, de crítica, d'idees i de creativitat, i per tant defugim dels que diuen que això és adoctrinar, perquè justament això és el contrari de l'adoctrinament. Això és voler que els i les joves que passen per aquí, un cop hagin fet el seu pas per la universitat, en surtin molt més reforçats, no només a nivell de coneixement, sinó també a nivell de vivències i, òbviament, a nivell de capacitat crítica d'anàlisi. Reitero les gràcies que us donava al principi, deia que no em volia allargar i no em toca fer-ho. En tot cas, juntem-nos, junteu-vos, tinguem els debats que haguem de tenir, perquè benvingut sigui el debat sempre, però que el debat no ens faci perdre de vista que els objectius pels quals lluitem són molt nobles i, per tant, no ens poden fer caure ni en el desànim ni en la paràlisi. Per tant, endavant, ànims, coratge, força i molt bona vaga feminista per totes. Molts petons a anar des de la nostra UAB, t'estimem, ens toquen a totes.